Hola, soc Aroa i vaig entrevistar a Anna Ballester, l'autora del llibre de Precís Graners de Magrana. Dels personatges del llibre, quin és el que més t'agrada? Pues mira, n'hi ha dos personatges que m'agraden molt. Un seria Atenea, que és la deessa de la saviesa, i l'altre és Demeter, la deessa de la fertilitat, perquè ella s'encarregava de cuidar la terra i perquè com a mare és una defensora a ultrança de la llibertat de la seva filla. Creu que és justa la decisió que pren el Consell de Déus i Déesses? Pues crec que és una decisió, el que es diu ara, políticament correcta, per a evitar conflictes, però jo crec que no és del tot justa, perquè si Hades havia raptat a Persèfone, havien d'haver-lo obligat a deixar-la en llibertat, però no volien conflictes. Quin de tots els llibres que has escrit és el que t'agrada més? A mi m'agraden tots perquè disfruto molt escrivint-los. M'ho passo molt bé fent adaptacions teatrals, però el que més alegries m'ha donat de moment és Maleïda Poma, perquè l'hem representada moltes vegades i les persones que van participar sempre em diuen que s'ho passaren molt bé i tenim molt bons records. Quin és el gènere literari que més t'agrada llegir? Pues el gènere literari, saps què passa? Que depèn de l'època. Si no, com en estiu t'agrada més prendre horxata per la vesprada i en hivern un xocolata calentet, pues en els llibres passa un poquet d'això, a mi em passa això. I és que depèn del moment, preferís llegir novel·la o teatre o poesia, inclús assaig, que és el gènere literari que menys he llegit. Últimament he llegit uns assajos preciosos. Quins eren els teus contes preferits de Menuda? El meu conte preferit de Menuda era un que me contava la meva iaia, que era una narradora extraordinària, que es deia El Nyoro. No l'havia vist mai escrit en cap lloc, però vaig descobrir un dia que era una versió d'una rondalla d'Enric Valor que se diu Joan Antoni i els Torpalls. Tens algun projecte nou en ment? Sí, ara mateix, des que comença el confinament, estic pegant-li voltes, no, estic ja començant a escriure i tal, una antologia poètica per a secundària. Moltes gràcies. A tu, Bonica. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima.